nit, davant del desallotjament sorpresa, nosaltres farem una resistència sorpresa. Aquest edifici no és un espai qualsevol, és memòria viva, col·lectiva, de la Barcelona rebel i popular, dels barris que s'organitzen i es defensen, dels nosaltres, que planta cara i no es deixa trepitjar. Fa 8 mesos vam entrar a l'espai comunal La Rimaia arran de tot el que ens va provocar la mort del nostre estimat amic i company de tantes lluites, Pablo Molano. I per damunt de qualsevol altra consideració. Però nosaltres impugnem la legalitat, fem una crida a reapropiar-nos de La Rimaia de manera comuna. Ja és l'hora d'obrir el conflicte polític. Un edifici de luxe, abandonat, buit, que mai ha estat utilitzat més enllà de les 6 vegades que ha estat ocupat. Així doncs, assenyalem el propietari, així com els governants d'aquesta ciutat, col·laboradors d'aquesta impunitat i del model econòmic que deixa via lliure els especuladors i lladres. No pot ser que 4 grups, 4 famílies, 4 bancs controlin amb mà de ferro el 90% de la propietat de la terra on vivim. Les llars on vivim i habitem són nostres, tot i que un paper digui que són dels bancs. Així ens estan exigint el sacrifici de la nostra intel·ligència, dels nostres afectes i amor, del nostre temps, de la nostra energia. I sí, nosaltres ens revoltem contra això. Nosaltres treballem per col·lectivitzar, vivim per estimar, resistim per ressonar, lluitem per trobar una sortida a la catàstrofe que som nosaltres mateixes en la vida que se'ns imposa. Ara és l'hora del poder popular de defensar un espai d'autonomia i de llibertat i de potència col·lectives. No som tu, jo o ella, som nosaltres, aquelles que no tenim nom, que som invisibles, però que quan ens trobem som capaces de fer coses impensables. Sí, passem per allà al darrere. Un grup de famílies i acompanyants, hem començat un grup de criança a l'espai comunal La Rimaia, a la Ronda Sant Pau 12. Criar, crear, cuidar, són tasques difícils que ens exigim encara amb més força des de l'adeu tan violent del nostre amic i company Pablo Molano.